Escoltar Pep Guardiola, que com dèiem ha parlat, l'altre dia utilitzava el terme una... És que no hi ha pitos, que cada una casa ara faci pit, val? Guardiola va dir, és una barbaritat, val? 71 punts, avui li hem preguntat i ha tornat a incidir, com deia Alfredo Martínez, amb el tema de que és difícil i que té molt mèrit el que està fent el Barça. Centrats només en això, amb el tipus de jugadors que tenen, el més normal és que perdin molt pocs punts, és normal. Que tenim ganes, el mèrit, insisteixo, és molt nostre, mantenir després d'haver guanyat tant i tants títols, estar competint amb el Madrid. És un gran mèrit per part d'aquest equip, on hi ha tanta gent de la casa, on el cost de la plantilla respecte al seu és la meitat de la meitat. Té molt de mèrit que després d'on venim tinguem encara aquest entusiasme d'estar allà, de ser-hi, de competir amb un equip tan fort com és la institució, com és el Real Madrid. Si creus que van anar per tu o no? Insultat no, els pas no sé quins pas m'han de donar. No sé, pregunto. Aquí hi ha els nostres amics de 4 o 6 de Telecinco que ja veurem com articulen això. Això t'ho dic. Però em refereixo que dic que el Madrid té molt mèrit que hagi fet tot això, però sembla que només el tingui ell, nosaltres també el tenim, em sembla a mi. Em sembla a mi que nosaltres també el tenim. Com venim de guanyar 6 títols, doncs clar, ja no ho fan tan bé. No, és que encara té més mèrit això. No, i té raó, un cop més Pep Guardiola, perquè és l'equip a batre, vull dir, és l'equip campió d'Europa, és l'equip campió del món, és l'equip campió de Lliga, i